Gandia Turisme. Hola, molt bona vesprada. Ja es poden imaginar de què anem a parlar avui en el test de magazín a Telesafor. Sí, anem a parlar de turisme. Per què? Perquè és dilluns i esta és la setmana gran de l'activitat turística en tot l'estat espanyol i més enllà, perquè comença Fira Internacional de Turisme de Madrid, FITUR. Allí anirà una delegació de representants polítics i també dels sectors implicats en l'activitat turística per a promocionar tot el que es fa així, a la ciutat de Gandia, el que s'ofereix als turistes i visitants. Nosaltres hem quedat així, són les oficines de la regidoria de turisme, hem quedat amb el regidor responsable de l'àrea, Vicent Mascarell, per a que ens comenti, ens avance un poc fins a on puga, en quins objectius acudixen a esta edició d'enguany del 2020 de la Fira Internacional de Turisme. Ens acompanyen? Doncs bé, ja estem així acompanyats pel regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, en el seu treball, en el seu lloc de treball, el seu despatx. Vicent, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, arriba la setmana gran del turisme, Fira Internacional de Turisme, FITUR, és dilluns, arranca esta setmana, durant estos 7 dies, la festa gran, podríem dir, de turisme, perquè podríem dir que FITUR és una festa gran de turisme entre tots els sectors implicats en l'activitat turística. Es tracta de mostrar, treballar, es treballa, però en un ambient més que agradable, no?, en FITUR. Bueno, sí, FITUR sempre és una oportunitat, no?, una oportunitat per a vendre's a la ciutat, per a tindre una experiència personal i professional i també per a intercanviar opinions en un ambient a vegades seriós i a vegades més relaxat, òbviament. Però FITUR és, per a Gandia, és la fira per excel·lència. Gandia és, nosaltres portem molts anys, anant a fires internacionals, pràcticament a totes les fires de turisme d'Espanya i les més importants d'Europa, però per a lo que és la singularitat de la platja de Gandia i de la nostra ciutat, Madrid és la fira per excel·lència perquè més del 80% dels nostres visitants pues són de Madrid i de l'entorn de la Meseta. I això, pues, òbviament, ens obliga a ser especialment cuidadosos i a portar el nostre producte molt acurat i aprofitar l'oportunitat que se'ns genera, que milers de persones passen per l'estand i estan tots els mitjans de comunicació influents en la zona aquests dies a Madrid. Mm. Bueno, allí estarem nosaltres, també a Telesafor, estarem allí un equip per anar replegant. Però clar, per cert, és la primera experiència en FITUR com a regidor de turisme, no? S'estrena enguany? Sí, bueno, esta legislatura és la primera vegada que estic de regidor de turisme. Sabeu que he tingut altres responsabilitats, però bueno, tot un repte, no? Tot un repte en l'actual conjuntura. A més, heredat d'una àrea que per a Gandia és essencial, com és el turisme, i a més que ve després de que la pròpia alcaldessa ho gestionara, no? És tota una oportunitat, un luxe, estic molt agraït a l'alcaldessa, també molt il·lusionat, no? I penso que en aquests moments també intentaré fer-ho el millor possible amb la col·laboració i la complicitat de tots els actors, no? Que són molts, diversos, i que saben molt més que jo. Actors molt variats. Suposo que quan va replegar la cartera de la regidoria de turisme de mans de Diana Morant, li va donar ella alguns consells o directament va anar a reunir-se amb tots aquests sectors implicats en l'activitat turística? No, la primera vegada, pues, intercanviar la Diana, pues, a veure, una persona que ho va portar en un moment molt complicat, en un retall econòmic bestial, no? I compaginant la tasca de l'alcaldia en l'àrea de turisme, justament perquè volia donar-li aquesta potència, no? O volia assumir directament la gestió en uns moments que penso que ha tingut, en aquests 4 anys, han tingut unes dades molt, molt positives, no? I sí que ha marcat una nova dinàmica. Quan veníem del Gandia Shore, l'alcaldessa directament ha intentat tornar, no?, a ser un destí més amable, més complementari, on la platja
tenir una centralitat del sol i platja, no únicament hem d'apostar a això, sinó que hem de donar-li la singularitat, la complementaritat. Això ha sigut un luxe. Primer va ser, òbviament, Diana i els professionals que són de l'Ajuntament de Gandia i després el sector. Vaig tindre l'oportunitat en un ambient relaxat de reunir-me amb la gent que són els professionals de la matèria, hostelers, hotelers, gent de l'oci, que són els que mouen, i també de la cultura, no? Que són els que estan movent des de fa anys, saben i coneixen millor que jo. Això van ser els meus primers contactes en els primers dies de signar com a regidor. I ara, esta setmana també, setmana de reunions, perquè sempre s'aprofita Fitur, hi ha espais de treball per a fer contactes i treure, almenys si es pot, almenys iniciar acords i després ja es tancaran certs negocis, però almenys prendre contacte i és reunions. En quins objectius acudeix vostè com a regidor de turisme perquè fa polítiques turístiques per a Gandia, a Fitur? En Fitur sempre comuniques o d'alguna forma te marques tres grans reptes perquè te'l dirigeixes a tres públics totalment diferents. En primer part, per a mi és un sector molt important, és el propi lobby turístic, i parla del mateix les administracions públiques, el sector, els turoperadors nacionals i internacionals que estan allí. Per a ells has de donar-los un missatge de solvència, de continuïtat, de qualitat, i això és una tasca que se fa d'una forma discreta però continuada, no? Per a intentar incorporar-te en aquests espais de decisió que te permetixen més inversió o entrar en les reds internacionals o nacionals dels grans turoperadors. Després també deus de treballar el missatge més generalista, no? Com què volem vendre com a ciutat, i ahir hem de combinar la nostra platja, l'arena, l'experiència vital que suposa vindre a Gandia és la que posem en primer valor. Per això la nostra campanya és Vendràs por la playa, volveràs por mucho más, en el qual ja és tota una declaració d'intencions. Sabem que la platja és el millor que tenim, però també volem dir-li a aquell visitant que a Gandia se poden fer moltes més coses, no? Amb l'objectiu de desestacionalitzar. Per a desestacionalitzar deus de complementar l'oferta de sol i platja, i ahir juga un paper essencial el nostre patrimoni cultural, mediambiental, la gastronomia, l'oci, no? I sobretot la singularitat que té Gandia, que estem en el terme mig de dues potències turístiques, València Ciutat i Benidorm. Això n'hi ha que posar-ho en valor. I cooperar front a competir, o cooperar per a ser millors, i cooperar en les administracions i en el propi sector. I per últim, efectivament, l'últim grup no menys important són els actors locals que tenen que veure aquesta ajuda i suport diari per part de l'administració. Fer que les coses passin, l'administració no és la principal responsable de generar accions turístiques, són els professionals, nosaltres hem de facilitar-los les coses i posar-los d'espai perquè ells puguen desenvolupar les seues pròpies potencialitats. Sí, a més estem parlant d'un perfil de professionals que es dediquen a l'activitat turística que és molt d'agrair i de reconèixer el treball que fan en aquesta temporada, que és un treball al 100%. Per cert, el passat divendres va haver mesa de turisme, suposa que damunt la taula es va posar Fitur, però en aquesta reunió estarien els agents més importants del sector turístic, de l'activitat turística. De què es va parlar en aquesta mesa de turisme de divendres passat? Buscar la complicitat del sector i de les altres forces polítiques és essencial. Anem a Madrid a intentar vendre el millor que tenim i a parlar bé de la ciutat. Anem a tindre moltes oportunitats per a discrepar, molts espais per a discernir, però hem de ser capaços, i això se va visualitzar, d'intentar anar en una veu única, perquè jo penso que tots, cada un des de la diferència, volem el millor per a la nostra ciutat, i això va quedar palès allí. El sector, sobretot, el que sempre exigeix és, òbviament, que se'ls escolte, i això és un dels reptes que ens hem marcat. Que s'escolte, que col·labore, que cooperem junts, no? per a poder tirar endavant la nostra oferta turística, que vull destacar que som, en fet, de la qualitat bandera. Som, després de la ciutat de València, som la ciutat que més empreses CITEC té, amb la qual cosa, i això és gràcies a que gran part del sector es creu que la formació permanent, no? I la qualitat és un element diferenciador que posa en valor el seu negoci
el propi destí i l'últim terme també la seva capacitat també de ser emprenedors i que les coses vagin bé, que al final els empresaris el que volen també i tenen que veure que hi ha un feedback, hi ha un retorn dels esforços i hi ha un guany econòmic, que això és el que volem, no? Que repercuteix en la ciutat. A veure, són molts fronts, és que des de la regidoria de turisme, perquè estem parlant d'un producte des de l'esport fins a cultura, oci, són moltes línies de treball. Sí, el sol i platja, la nostra arena és el millor, és el, on més esforços fem. Som la platja del País Valencià o de la Comunitat Valenciana que més pront obri serveis de platja i que més tard tanca. L'excepció de Benidorm, que per la seva singularitat, no?, i conjuntura territorial, però som els que més pront obrim. Tenim la platja oberta més de 6 mesos, no?, i anem a incrementar-la any a any. I això tenim que fer-ho possible gràcies també a que hi ha professionals que tots els dies de l'any, o quasi tots els dies de l'any, obrin els seus negocis. No? Això són els que fan possible la desestacionalització. Els professionals que obrin els hotels, els restaurants, els pubs, les discoteques, els bars, no? Els comerços, i hem d'acompanyar-los. Des d'aquest punt de vista ens fiquem al servei de totes aquelles iniciatives empresarials que hi ha a la nostra ciutat. Estem molt satisfets que Gandia continua tenint un alt grau de confiança, estem en uns nombres per damunt de la mitja. L'any, malgrat que el turisme i sobretot el nostre turisme també està molt, molt sotmès al propi horatge, no? Hem tingut molt mala pata en Setmana Santa i també en el mes de setembre, en la dana que ha perjudicat el número de pernoctacions, però en termes generals jo penso que és satisfactori. Estem avançant en la desestacionalització, cada vegada ve més gent en els mesos d'abril, de maig, de juny i d'octubre, cada vegada ve més gent estrangera, hem crescut molt en els mercats francès, anglesos, italians, russos, i això és una de les coses que ens deuen animar a continuar cuidant a aquells que venen i que és el nostre turista tradicional, però també atrevim-nos en nous productes, en nous conceptes, i fer de la innovació i del turisme intel·ligent la nostra bandera. Fa una setmana aproximadament el nostre company Modesto Ferrer va realitzar una entrevista a l'alcaldessa Dina Morant i va dir, suposar el tema de Fitur, va dir que els dos pilars fonamentals amb els quals anava Fitur era amb el que és promocionar la Setmana Santa com a festa d'interès turístic nacional i el pla estratègic de turisme intel·ligent. Són dos peces fonamentals, però suposo que vostè com a regidor de turisme tindrà algunes en la mànega per atraure i presentar en Fitur. Què es pot avançar? Bueno, podem avançar moltes coses, no? Un poc i tot en la línia i el paraigües que va apuntar l'alcaldessa, més enllà de posar en valor la Setmana Santa, que este any, i cal traure pit quan se fan les coses ben fetes, i la Setmana Santa pues, en ser destinació turística, d'interès turístic nacional, pues, cal destacar-ho. Tot en baix del paraigües de Gandia com a destinació turística intel·ligent, anem a marcar una sèrie de mesures que porten la innovació en el dia a dia. Anem a veure com podem aplicar la innovació en l'àmbit gastronòmic o la sostenibilitat també en posant en valor la platja de la Uir o la nostra platja nord, no? I després les experiències vitals. Tenim que ser capaços entre tots de que vindre a Gandia sigui una experiència vital en si, no? I per això tenim que ser innovadors i també donar una oferta lúdica ampla, diversa, on l'oci, on la gastronomia, on també les rutes i l'esport tinguin un paper central. I anem a veure que per ahir van haver estils, no? I sobretot jo penso que tenim moltes joies junt a la UIR que són desconegudes i que hem de posar en valor. De fet, anava a dir-li, vos ha anomenat abans i ha acabat fent aquesta referència a la platja de la UIR, tenim en compte que estem parlant d'una zona molt sensible que ha sigut motiu de polèmica o de confrontació política, però tenim molt clares les coses com actuar per a posar en valor aquest espai de la platja de la UIR, aquesta sostenibilitat en la platja de la UIR. Sí, a veure, la sostenibilitat en la UIR i en tota la nostra estratègia turística
és essencial. O sigui, el turisme és un espai molt competitiu, molt fràgil, sotmès a moltes variables, no sols de l'horatge, sinó també de les competències internacionals, però bueno, en el que és l'AUIR tenim que posar-lo en valor, i per posar-lo en valor la gent que coneix-lo, i si la gent el coneix, s'obliga a d'alguna forma cuidar-lo i estimar-lo molt més. Per ahir aniran estes. Anem a ser capaços aquest estiu de posar en valor l'AUIR, fer-lo més visitable, posar-lo a l'abast dels nostres visitants, i si em permeten, Fitur, anunciarem una línia de bateries que anirà, una línia de propostes que aniran en aquest objectiu. Això és, sempre es prepara una presentació en Fitur. Jo soc periodista, tinc que insistir, alguna pinzellada? Bueno, anem a facilitar el transport entre la platja i la UIR. I això penso que és essencial i és una de les coses que estem treballant i que volem presentar ja en més detall, junt d'altres novetats esta setmana en Madrid. Esperarem que arribi el moment en aquest marc de Fitur, perquè Gandia té molt de potencial. Es pot treballar encara molt més per atraure més profit pel que fa com a destinació turística. Té molt més potencial la platja de Gandia. Té molt més potencial la platja i té molt més potencial Gandia. I la gent moltes vegades ens diu no, és que n'hi ha que potenciar més la platja, n'hi ha que... No, efectivament, n'hi ha que potenciar la platja, però en Gandia és coneguda per la nostra platja. Tenim que fer un sobreesforç per a donar a conèixer tots aquells aspectes que són desconeguts, que tenim un patrimoni cultural impressionant, amb no sols el Palau, sinó també amb tota la nostra xarxa museística, que tenim el Parpalló, que tenim una xarxa de rutes mediambientals exquisites, que tenim la Fideuà, però que tenim també l'oportunitat també de viure altres plaers gastronòmics, que és una ciutat meravellosa per fer esforç, esport, els 365 dies de l'any, amb instal·lacions esportives de primer nivell. O sigui, tenim la desestacionalització passa per no apostar única i exclusivament per la platja. Dit això, tenim clar que la platja és nostre servei i la qualitat que l'envolta és la nostra raó de ser. És la joia de la corona, què dirien? Estem ja a la recta final d'aquesta xerradeta. Hem de fer referència a aquests serveis de platja que aquest estiu alguna que altra crítica ens ha arribat pel tema tema dels ombrais i algunes persones ara, aprofitant Fitur, recorden que per favor no torni a passar. Això va ser un cas puntual, el problema de retirada o no manteniment dels ombrais i tombones per als turistes. Sí, això va ser un lamentable error, no?, que va provocar que durant uns dies no tinguérem servei de platja. Això no va tornar a passar, no va tornar a passar. Afortunadament ja tenim un nou operador que a més jo penso que ha millorat en qualitat i també ha millorat en servei la nostra oferta de sombrais a la platja. Demane disculpes, ho vaig demanar en el seu moment, penso que no va passar, anem a intentar fer-ho millor i sobretot jo ja vull anunciar també que van a veure com s'incrementa la nostra oferta de serveis en arena. Això és una de les coses. Juntar sombrais tenim que fer també que la platja que l'arena anara a passar el dia a la nostra platja sigui una experiència en si, on es puguen fer moltes coses diferents, òbviament baix el paràmetre de la sostenibilitat i el sentit comú. Vicent, vostè anomena la paraula desestacionalització, moltes vegades és un concepte que portem molts anys parlant. Vostè creu, realment, per què és tan complicat aconseguir aquesta tan anhelada desestacionalització, si és per falta d'implicació, perquè no, és molt difícil mantindre durant tots els mesos de l'any l'activitat en la platja? Bueno, perquè nosaltres no som Benidorm. Nosaltres no tenim tants dies de sol ni una temperatura, nosaltres no som el Carib, i és veritat que esta destinació turística ha estat centrada durant molt de temps única i exclusivament en el nostre producte d'arena i de sol i platja. No? Som conscients d'això, o sigui, ens equivocaríem si pensàrem que la desestacionalització és a curt terme i de forma massiva, o sigui, la desestacionalització passa per a que
primer que tot, els emprenedors ho creguen, que l'administració posi els espais per a fer-ho possible i que les circumstàncies acompanyen, no? I és un repte molt difícil, no? I passa per, efectivament, que hi hagi més hotels, més càmping, per buscar nous mercats, i els mercats, probablement la desestacionalització, més que buscar el turisme, el turista nacional, passa per intentar seduir el turista internacional o el turista que practiqui altres esports, altres hobbies, no?, relacionats amb la cultura, i el medi ambient, i per ahí passa, i estem treballant. Òbviament, els números mai seran compatibles perquè la platja és la que és i les nostres circumstàncies és la que són. Molt de treball per davant. Com era el lema de Fitur? Vendràs por nuestras playas y volverás... Vendràs por la playa, volverás por mucho más. És tota una declaració d'intencions en si mateix. Perfecte. Bueno, per cert, demà està previst que en des de Magazine entrevistem a la seva companya de govern, Alicia Izquierdo, com a regidora de gestió responsable de turisme, per a que es parli també d'aquest turisme de medi ambient, ecoturisme, que també és una vessant en la qual es treballa. Sí, de fet, és un dels nostres punts forts. Este any s'ha fet una inversió important en la senyalització, en les noves rutes, ja llavors avançarà, que sí. Estem treballant conjuntament un poc per a que siga un element diferenciador, junt a altres, que té la ciutat. Perfecte. Vicemàscar, regidor de Turisme de l'Ajuntament de Canet, moltes gràcies i que vagi molt bé en Fitur. Moltes gràcies a vosaltres i ens veiem. Ja saben, Fitur és la protagonista d'esta setmana i volia saber quines són les línies de treball amb les quals acudís el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Gandia a esta nova cita anual amb una de les fires més importants en l'àmbit internacional pel que fa a tot el producte, l'activitat turística. Fitur, i ho tenim a Madrid, que per a Gandia és com estar a casa en aquesta relació entre la capital de l'Estat i la ciutat ducal. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva atenció i ja saben, si tenen ganes de més, demà els esperem a la mateixa hora, sí, al magasin de Telesafor.